Quan vaig néixer, el meu pare tenia 78 anys. La meva mare era la seva segona esposa. S'hi havia casat després de la mort de la primera. Tinc 10 germans de part del pare i 3 de la mare. Jo vaig ser l'última. De fet, l'última en tot. No vaig tenir mai ningú amb qui parlar. Els meus germans tenien 50 anys. No ens estimaven gens. Em vaig sentir molt sola en aquella família. Quan era petita no tenia cap companyia. Ni tan sols em miraven. Em vaig casar a 18 anys per tenir una mica de llibertat. Vaig tenir una filla. M'avorria molt amb el meu marit, que també era vell. Em vaig divorciar i després vaig conèixer un home, jove. Vam tenir relacions, em vaig quedar embarassada i vaig pensar que era el moment de tenir un nen. El vaig tenir. El meu fill ara té 4 anys, però ningú, a part de la meva mare, no ha acceptat aquesta situació. No em volen veure més. S'avergonyeixen de mi. La família té una filla que es comporta com una puta. Jo penso que es fotin.